Gemma, s'ho s'acaba. Sí, no voldríem que fos així, però... Abans de partir t'he de dir una cosa. Carinyo, no t'incorporis. Vull que sàpis que som... Vull que sàpis que ets l'amor de la meva vida. Tu sí que has estat l'amor de la meva vida. I mira, des que em vaig veure, i em vas mirar i em vas tocar el cul. Jo vols, Jessica? Deixa'm acabar. Gemma, jo no m'he portat bé amb tu. Però què diu Josep? Va, calla. Aquella temporada que estàvem tan malament, recordes? Jo sense feina, en David petit, i tu qui xumava tota l'hora. Calla. Hauré de cridar l'infermera perquè veig que la morfina ja t'ha pujat al cap. No parlis. Calla. Sí, Gemma, anem de ratllar. Aquella temporada jo vaig partir cap a Menorca tot sol a fer feina de temporada. I allà vaig conèixer la Clara. Aquesta mala puta! I una cosa va dur l'altra. Sí, Gemma, mos vam enrotllar. Va ser només una vegada, t'ho juro. Després vaig tornar a dir que ho vam arreglar després de molts anys. Un any per Cincoja, va passar Joan, no sé què. Vam venir a Menorca, hi ha mon pare que la vaig tornar a veure amb una fieta. Vull que li facis saber que som son pare. Jura'm que li diràs, per favor. Per favor. Josep! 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 Toni, per favor, desperta. Toni, xato, mira'm. Estic millor. Sí. Ara m'ha vingut. En David plorava perquè uns homes de negre la portaven en el cap amb una pistola. Toni, ei, tranquil·litza't. No m'espantis, Aquest home està molt malament, pobret. No. Uns homes de negre ploraven perquè una pistola els apuntava en el cap amb un David. Per què dius una pistola i homes de negre? Ai, no veus que això ha estat un somni? Que t'he dit que una pistola plorava perquè un David els apuntava en el cap amb uns homes de negre. Toni, prou, que això no té ni cap ni peus. Ai, estava malament últimament. Un pot de sucre els hi podria anar bé, o no? Doncs mira, tal com està el pati... Avui m'han arribat les enciamades de la Mejor, que són les que més li agraden. Tal vegada el podrien ajudar. Ben pensat, Marieta. Va, vés a buscar l'enciamada. I si són de la Mejor, segur que el teu avi... Ai, mira, escolta'm, mentre Sterling aniré a buscar una mica d'aigua. No sé, alguna cosa més forta, un xinxuriquer. A veure què trobem. Maria? Hola, carinyo. Que vens o no? Diguem on ets i te vinc a cercar. No fa falta, Àlex. Ara venc tot d'una. Margarita. Toni, ai, com va? Em vas deixar ben intrigada la darrera vegada que vam xerrar. Què és això tan important que m'has de dir? David. Que estàs humit. No siguis brut. Ai, ho és un pendero. No és això que me dius? Que no? Ai, que vam. David, pistola. La titola. Però que tens avui, que vas fora fua? No deus haver pres pastilletes blaves d'aquelles, Ai, Déu meu senyor. Sang. Sang a la cara. Sang a la fava. Això és que te toques massa i t'ho has encetat, Mira, faci sasa que encara hi serem a afegir. Ai, jo no sé què te veig avui. I com que no mos entenguem... Jo agafo els tapinets i venc a Ciutadella i te duré un uguent de mel patia que tinc i te'l poses en el tros, amb una cataplasma i veuràs que bé que t'anarà. Vinc, monet, un beso.
la teva culpa, per la teva culpa, per la teva grandíssima culpa. Culpables de tots els mals que tenc jo. Us pensàveu que en sortiríeu tan xalestes d'aquesta i em deixaríeu jo, tota sola, com una mussola. No, estimats. Això tan sols acaba de començar. Ja ho veuràs, ja, Margarita. Que te penses que ell és diferent dels altres? Ho veuràs i ho tocaràs. Te la fotrà, te la fotrà. Te la fotrà, pot ser que no siguin jo, però segur que te la fotrà. Ja me n'ocuparé jo, company. Un altre, Tomeu. Tatiana, Paco! Que em diuen Tatiana? Que sempre estàs igual en l'estona que fa. Perdona, però és que sembla que encara te veig. A la mili, amb accent me puny. Quins records, Però havien d'anar vius amb tu, que no mos caigués el sabó. Vols pensar que sí, amb la gana que feies tu. Què fas per aquí? Feia estona que no venies. Que encara no m'han cridat de l'hotel. He sentit a dir que t'han fet una descarrera que teva. Bueno, ens hem separat. Feia estona que no anava bé. Ja no hi havia xispa. Xispa no ho sé, però bé que aprenguin hi ha d'haver metge. Si qualque dia necessites una mà amb ses filletes, compta amb jo. I si ara es deixaré amb... Tu també en tens cada una. Jo seria millor mare que moltes. Si tu, que me coneixes de tota la vida, penses així, què pensaran els de servei social? Paco! Xisca, què trobes? En quines m'he de veure? N'Ester m'ha fotut al carrer i no em deixa ni entrar dins que nostra. Ja ho sé, ja, Paco. No sé què ha estat, això, però ha anat gros aquesta vegada, Canya? Canya. Que no trobes? Que en deu tenir una altra? Boig! Tu que ho trobes? Cap en els 50 que va. 2 filles. Totes hi acabar com una loca. I el geni que té... És mona, És mona, això sí. No com jo. Què dius? Però si tu estàs la mar de bé. Jo sí que la vaig ben esgarrar. Era amb tu qui m'hauria d'haver casat. Paco, mos enduï bé tota la vida, tu i jo, però... Ella s'ho sap fer. Fins i tot a ma mare fa banda. Totes n'Ester i no xisca. No xisca sempre per a racons, Paco. Som l'Ester. Ara no te puc atendre, però si deixes un missatge després de la senyal, te contestaré quan pugui. Adéu, una abraçada.
Un attimo tesoro, arrivo subito. Un attimo, mamma mia, ma dove cavolo è la babysitter? Guarda. Rosa in España. Amore, è il tuo cellulare che sta squillando. Rosa di Spagna? Ma chi è? Ma sembra il nome di una cantante de flamenco. È una clienta spagnola, molto pesante. Ok. Ma cosa fai? Ma che haces? Habíamos acordado que era io che ti llamaba, no tú, io. Sí, lo sé, Caterina. Lo siento, pero es que el pájaro ha volado. He fuggito. Ma che dici? Ma che dices? Que ha tirat cap de tarongers avall. Sí, yo no sé. Ma non è possibile, porca miseria, non è vero. Ma tienes que encontrarlo, Rosa María. Si no vas a probar mi especialidad. Sí. ¡Ah, qué bueno! La pasta la putanesca. Grazie, Caterina. Ma no, stupida! La corbata colombiana. Ok. Ai. Adiós, cara, ningú m'ho diu. Fora cua! No, que ara lo pierdo enseguida. Acció. Que no me da per fer així. Toni, ja n'hi ha prou, que no surt. Abans de partir, t'he de dir una cosa. Hi ha una cosa aquí pita. Toni! Ara no sé què dir. Se l'he embarcat. Que és l'ascensor a la tercera planta. Mamma, guarda come mi salto ai. Una altra vegada. Ara ho veuràs, Juanita.